No s'han d'aclarir. Molta taula de diàleg, però trobe que no hi ha voluntat de parlar i d'arribar a acords diferents d'aquells que marca el govern central. Des de l'altiplà no s'ha entès mai la pluralitat de les terres espanyoles i aquella dita de una grande i libre es troba massa encastada al servei peninsular. No s'han d'aclarir, perquè els objectius són ben diferents, mentre que per uns aquest punt de trobada ha de procurar-los més llibertat i més poder de decisió, fins al punt d'aconseguir autonomia plena. Per a altres, la mesa de negociació ha de servir perquè no es trenqui el territori. Sobta el fet que per una banda hi ha propostes, mentre que per una altra sols hi ha ratlles roges, i clar, d'aquesta manera no es podran entendre. Llàstima de manca de perspectiva.